Aquí hauríem de dir quines imatges ens han agradat. Ja tornem a entrar en el que ens serveixen perquè opinem o... Però a mi m'ha fet tristesa perquè he pensat que hi havia molta agressivitat, molta, però després d'aquesta agressivitat que no esperava dels Mossos d'Esquadra, amb aquesta contundència que van reflectir les imatges, m'ha deixat profundament trist i decebut una vegada més el paper del conseller, que no defensa els seus. I que ara, segons les últimes notícies, sembla que desvia la responsabilitat amb un subaltern, i així jo em quedo a la poltrona, que es tracta de quedar-se a la poltrona. Això em sembla una incoherència terrible. Però això així. I això la, així. La societat, que és el que hem dit abans una mica, veient això, possiblement se'ns treuen les ganes de dir la nostra i d'opinar. Perquè possiblement acabem una mica tots escaltats. Pot passar, perquè també, clar, tornem una mica, això va deixar un cercle. El fet que llavors els mitjans estan, en moltes casos, estan bastant controlats, això fa que la gent sap que si et manifestes en un sentit, difícilment podràs tenir accés a determinats mitjans. Clar, amb això jo faig una mica de reivindicació dels que hem tingut la sort de poder escriure estones, al vespre, d'una forma lliure, gratuïta, però que no ens ha condicionat tant com probablement, i ho respecto, el que s'ha de guanyar la vida, diguem, periodísticament o com a mitjans de comunicació. Jo ho entenc, perquè tots els que hem hagut de treballar per altres persones, en un moment determinat hem d'obeir, i això l'obediència crec que és correcte, no? Podem tenir una opinió inclús amb estratègies comercials, amb estratègies d'empresa, però llavors hi ha un consell de direcció o una gerència que diu has d'anar per aquí, tu dius, home, jo no ho crec, però ho faig. Llavors jo penso que en un periodista se n'hi ha de respectar que en un determinat ell tampoc no està en lliure com es creu ser ni com voldria ser, perquè està condicionat. Estem tots condicionats, de fet, no els periodistes sols. Molt bé. Sempre en el nostre programa ja sabeu que demanem als convidats que ens portin algun tipus d'alhaja, alguna cosa que ens puguin regalar. Què ens has portat, Carles? Que ho puguem comentar. Sí, jo us he deixat, perquè he pensat que potser us podria no interessar, però si més m'ho quedava una mica testimoni, dos llibres dels que van publicar pràcticament Òmnium Cultural. Reculls d'articles, un de la primera etapa, que em sembla que es diu Cròniques de la gent del carrer, de la primera etapa de la Veu de Igualada. Aquest és de la segona etapa, que va ser Regió 7, Diari d'Igualada. I després, sí, només com a, perquè per mi ha sigut un referent també de coherència i de compromís, un petit vídeo de La revolta per mi de Lluís Llach. Molt bé, Carles Maria Bocells. Sempre demanem que hagis pensat o que algú porti una idea una mica preestablerta de la persona que voldríeu que entrevistéssim la setmana que ve i que tingués o no a veure molt amb tu, no? Sempre ens agrada que sigui el convidat qui ens digui qui volem entrevistar, sempre quan no anem a buscar a la Pontojo, que és molt difícil d'anar-la a buscar, i tampoc no la volem. Home, és delicat aquesta pregunta, perquè clar, hi ha moltes vertents i moltes persones que, bueno, que segur que són més que interessants i molt més que inclús com jo mateix. Això se'm fa una mica difícil, se'm fa difícil perquè jo penso que hi ha una persona que pot ser molt interessant escoltada, que és en Ramon Torra, que és un noi, bueno, ja és gran ara, que va ser campió d'Espanya de bicicletes de velocitat quan era jove, que va ser una primera figura en aeromodelisme quan es va dedicar a l'aeromodelisme i que ara ha fet uns programes pel diabetis excepcionals reconeguts internacionalment. Molt bé, Carles Maria Balcells, gràcies per estar amb nosaltres. Amb vosaltres. Hem estat molt de gust amb tu perquè, com ens va dir la duració, ets una persona molt conversadora, que no conservadora, espero, i que hem estat molt de gust perquè de bon tros ets una persona que es pot parlar molt bé i que ens estaríem hores i hores i hores parlant amb tu. Gràcies. Moltes gràcies per acceptar la invitació del Love Club, del Canal Català Noia, i espero tornar-nos a trobar el més aviat possible. Moltíssimes gràcies, de veritat. Gràcies a tu. La setmana que ve nosaltres tornem amb un altre personatge, intentarem, per suposat, parlar amb el senyor Torres, Torra. I que pugui estar aquí amb nosaltres per explicar-nos veritablement com ha anat aquest estudi i aquest programa que ha fet que els diabètics doncs puguin autocontrolar-se i tenir, ja que tenen aquesta malaltia, doncs que la puguin patir el menys possible.
Gràcies a tots vosaltres per estar a l'altre cantó de la pantalla. Sabeu que tornem la setmana que ve al Love Club i, com sempre, amb unes estades i amb una tranquil·litat des d'aquest programa que espero transmetre, que transmetem des de la càmera. Gràcies i...